14 d'abril de 2021. Des de març del 2020 fins avui mateix el món, la raça humana, està patint una pandèmia, la Covid-19. Han mort en un any 3 milions de persones en tot el món. No és un fet nou. En l'antiguitat es va patir pestes, pigota, pallola o còlera. El virus són organismes microscòpics que ni tan sols són vius. Són entitats que s'uneixen a les cèl·lules humanes per a duplicar-se, que les maten o causen una disfunció que pot arribar a acabar amb la vida de l'infectat. La malaltia ha acompanyat sempre a la vida. La modifica, ens diu com som de perdurables. Avui, un virus fa temer a cada individu per la seva vida. Avui tenim por de la mort. En la cultura clàssica grega, les idees sobre la continuïtat de la vida després de la mort del cos eren diverses i iguals a les actuals. Avui, el món segueix en pandèmia i la humanitat continua sent capaç de generar bellesa, cultura i coneixement. A pesar de tot això, així estem llegint el que es va arribar d'una novel·la grega clàssica conservada en papir, Ninus, rei de Nínive. La filmació d'avui no serà com eren abans de la pandèmia. Només podem estar 4 persones al mateix temps en el mateix espai. Tots utilitzem mascaretes que protegeixen als altres del possible virus que cada un de nosaltres podem traspassar. Al llegir, ens les retirem i al callar les tornem a posar. Netegem i desinfectem els elements que usem. El progrés de la medicina ens dona eines per a la salut, però el progrés moral ens fa cuidar-nos els uns dels altres. Esta gravació és així perquè així és el temps en què estem vivint.